dia. Estem patint una situació greu, una situació complicada i, segons diuen els organismes internacionals, ens pot complicar més en els pròxims mesos. Per això, des de Compromís, ja fa unes setmanes vam proposar un pla reactiu a Alcoi en què volíem dotar-lo de 3 milions d'euros, així ho vam fer saber al govern local i així hem parlat amb els diferents partits de l'oposició, perquè el que volíem era dotar de suficients diners o com a mínim aquestes primeres ajudes per a que la gent que s'ha quedat sense feina, els empresaris que han tingut que tancar, els autònoms que no tenen possibilitat de treballar, puguen tindre un sostén econòmic i una possibilitat de continuar vivint i, sobretot, no deixar a ningú darrere. Després d'això vam estar parlant amb la resta de partits i hem fet més propostes i hem estat proposant qüestions amb les que pensem que podem ajudar i millorar la vida dels alcoians i alcoianes en els pròxims mesos. Sobretot, per exemple, una de les propostes que fem és un lloc on es pugui concentrar tota la informació per a que els autònoms, les empreses, els treballadors, la gent que necessita de serveis socials pugui accedir a aquesta informació. Una pàgina web on estigui tot concentrat, tot centralitzat, perquè des d'ahir puguen ja realitzar totes les gestions, bé en l'Ajuntament, bé en la Generalitat o bé les ajudes que hi ha a nivell estatal. Després pensem que des de serveis municipals, des de la promoció econòmica, cal fer una assessoria gratuïta per a que puguen trobar finançament, per a que es puguen solucionar dubtes o que es puguen demanar les ajudes tant de treballadors, autònoms com les empreses. Pensem que és fonamental ara no deixar a ningú enrere i ajudar a que puguen trobar les ajudes o les subvencions necessàries per a poder continuar. Després, el comerç és un que parlen que serà dels grans perjudicats. Pensem que hem de treballar i trobar punts per a que puguen millorar la seva competitivitat dels comerços. Per això volem una transformació digital del comerç, n'hi ha una partida específica en transformació digital del comerç, i també que es puguen reformular negocis com per ara, si continua l'estar en casa, que ens han tancat, que puguen repartir a domicili, un replantejament dels negocis per a que pugui haver una repartició a domicili dels productes que hi ha. Després està plantejant un programa de mentoring per a empreses que estan en crisi i les empreses que estan en crisi que puguen haver els mentors, gent que té experiència, que pot ajudar a les empreses, un sistema de voluntariat per a que puguen posar en contacte els mentors amb les empreses, autònoms que estan en crisi per ajudar-los a eixir de la situació en la que estan. Després ens agradaria també plantejar programes online per a la formació, per a obtenir certificats, formació d'emprenedors, plans de comunicació, per a la gent que està treballant des de casa, per a poder adequar les seues necessitats i trobar aquestes fonts de coneixement que es puguen ajudar. I també hem proposat, i el govern està d'acord, en ajornar, reduir pagaments, taxes, com la de l'aigua, la de la brossa, les taxes d'ocupació de la via pública per als bars i els restaurants. Totes aquestes qüestions pensem que són fonamentals. I sobretot hem de tindre clar que aquesta crisi no hi ha que pensar única i exclusivament en aquests mesos que n'hi ha, hem de plantejar-nos les ajudes i les subvencions per al llarg de tot l'any, perquè la situació és complicada i el que pensem des de Compromís no podem deixar ningú enrere.